Aquí, en el seu moment, l'Assemblea també farà aquesta mobilització per sostenir també aquesta independència. Segon escenari. Tot i que la llista cívica per la independència sigui determinant per a una majoria independentista, ens podem trobar amb la posició d'altres sectors de voler posposar sine die l'activació de la declaració de dependència i les mesures a emprendre. En aquest cas, aquests representants de la llista cívica no recolzaran un govern autonomista. No recolzaran un govern autonomista, per molt independentistes que es diguin. Si el seu programa electoral no va a fer la independència, aquesta llista electoral no el donarà suport, fins i tot arribant al cas a que puguin haver noves eleccions. Voluntat decidida de o independència o eleccions, que ha estat un dels lemes de l'Assemblea. Independència o eleccions. Tornem-hi. I hi ha un tercer escenari en el qual no és possible el bloqueig des d'aquesta opció electoral i aleshores aquests representants assistiran només als plens que siguin notoris per tal de difondre la disconformitat del que ja està passant i anar al territori a explicar el que està passant i quines són les situacions que es troben. Perquè recordem una cosa, que aquesta llista cívica té una particularitat, aquesta agrupació d'electors. Es deu al territori. Estaran nomenats pel territori. I, per tant, d'una vegada per totes, els polítics representen un territori, perquè hi ha 4 demarcacions. Per tant, aquests parlamentaris representen un territori. Per tant, es deuen al territori a donar explicacions al territori del que està passant, en qualsevol dels 3 escenaris. També es concreten els criteris d'elecció dels candidats. Hi ha unes limitacions de que no es pot ser part d'una direcció política, d'un partit polític. Es diu fins a 5 mesos abans de les eleccions. És a dir, si algun dels partits polítics ara diu escolta, jo plego perquè aquests no és el que jo, tenen l'opció de retirar-se del partit i optar per altres opcions, com podria ser aquestes. D'acord? No poden ser tampoc càrrecs de lliure designació d'empreses públiques. Càrrecs de lliure designació vol dir a dit. És a dir, per tant, no estem parlant de persones que han fet una oposició o han fet uns exàmens, no, estem parlant de càrrecs de lliure designació, càrrecs, diríem, polítics o de lliure designació. I en aquest sentit, els membres del secretariat actual i el proper, que és el maig del 24, decididament tampoc es podran presentar. Tampoc ens podrem presentar. Perquè hem considerat que no es pot ser jutge i part. No ens sembla honest promoure una iniciativa política, electoral, i que qui l'està proposant es pugui presentar. Per tant, ens hem autodescartat d'aquesta cursa. I després hi ha un codi ètic que totes les persones que finalment quedin proposades per anar a la llista hauran de signar. I signaran el compromís amb aquest programa electoral, amb aquesta estratègia i amb aquests continguts. De donar també explicació al territori, és a dir, tot diríem, aquest compromís amb el projecte polític que es presenta i amb la ciutadania que l'ha votat. D'acord?
Teniu més detalls, és a dir, he anat bastant per sobre, teniu més detalls, diríem, al propi web. El com participar ja una mica l'has explicat, diríem, clar, s'ha volgut detallar més enllà de la pròpia votació dels socis, perquè els socis volien saber, bé, si voto sí, realment a què estic votant, perquè això, si diem que sí, això té una continuïtat. I, per tant, s'ha ampliat el concepte del que seria. Hi haurà un procés participatiu, diríem, entre la ciutadania ja, i la gent que s'inscrigui, socis o no socis, al propi web s'inscriurà com a persona que diu jo recolzo això i em comprometo a fer coses. Podrà proposar fins a 5 noms, territorials o nacionals, obert, persones que consideri que això poden tirar endavant, tindrà informació de totes les activitats, podrà formar part de la campanya electoral, evidentment aquí sí del seu territori, per promoure la llista cívica, i després podrà ratificar la llista del seu territori que hagi conformat el que diem un grup promotor, bueno, no diem un grup promotor, és que és per llei que ha d'haver un grup promotor per cada circumscripció que és l'entitat que es relaciona amb la Junta Electoral, parla i concreta els candidats, obre el tema del finançament, perquè això lògicament haurà de tenir un finançament, i d'alguna manera aquestes persones seran les que acabaran determinant juntament amb el secretari nacional les llistes definitives que van a la contesa electoral. D'acord? Aquest és un web que la veritat és que ha agradat bastant, hem de dir que ha agradat bastant, perquè és molt clar, molt polit, molt simple, però amb un contingut potent. I allà també s'estan publicant totes les xerrades, que en aquests moments tenim més de 40 per tot el territori, per explicar aquest projecte. Jo fins aquí, i si ara hi ha preguntes, doncs contestarem molt amablement.